I també avui en plana judicial, per segona vegada s'ha suspès el judici a la traductora marroquina Saïda Sadoki per un presumpte delicte d'injúries al capità de la Guàrdia Civil, Bartolomé de l'Amor. El motiu ha estat la petició de la defensa d'incloure com a proves la cinta de seguretat de les portes de la Benemèrita i un informe intern demanat per delegació del govern. Fa un poc més de 3 anys aquesta dona, amb el suport de l'Obra Cultural Balear, va denunciar públicament el que, segons afirma, li va dir el capità de la Guàrdia Civil, Bartolomé de l'Amor, quan ella se li va adreçar en català. I el que jo he trobat també que és un poc fort per part d'un capità, d'un cos de seguretat, és dir el que me faltava, un amor a catalanista. Avui el capità de l'Amor arribava als jutjats, on ha denunciat Saïda per injúries. Així, el seu advocat demana una indemnització de 10.000 euros, 10 vegades més que la Fiscalia. A més de patir tot el que he patit en aquest moment, he de patir enfrontar-me a un judici. El judici, que pretén aclarir qui diu la veritat, s'ha suspès avui per segona vegada. El motiu inclourà-hi 2 noves proves. Podien d'informació interna que se va obrir arrel d'aquest incident i que va ordenar el delegat del govern, Sergio Socias, i l'altre, la cinta de gravació del que va passar a les portes. La nova data per celebrar el judici s'ha fixat pel 4 de novembre.